Hola, bona tarda. Quins dies ens està fent, no? De pluja, de vent, de fred... Bé, és el que té l'hivern. Bé, jo tinc notícies per tots vosaltres, i és que ha començat a treballar una companya per ajudar-me a donar un bon servei a tots vosaltres. Ara us la presentaré i ja veureu que és una gran professional, que tot i que és molt jove, però té molta experiència i en té moltes ganes. Així és que espero que us agradi tant com m'agrada a mi. Ok? Gala, vine cap aquí. Hola. Ella és Gala i a partir d'ara doncs, la trobareu al telèfon, a la porta, a la cabina, Sí. I acompanyant-me i també substituint-me l'estona que jo no podré estar. Ok? Així és que espero que us agradi molt i que gaudiu molt de les seves mans. Adeu, fins ara!